El massís del Montseny acull una espècie única al món, Calotriton arnoldi, coneguda com el tritó del Montseny. És un amfibi del grup dels urodels totalment aquàtic. Això vol dir que totes les fases del seu cicle de vida es desenvolupen dins l'aigua. Aquesta particularitat, però, el fa especialment vulnerable a l'escassesa d'aquest recurs. Una altra de les amenaces que afecten greument aquesta espècie és la fragmentació i la pèrdua de l'hàbitat. No en va, algunes accions del projecte Life Tritó Montseny estan encaminades a la millora dels torrents on viu aquest organisme. Anys enrere, carreteres i camins es van construir directament sobre alguns cursos d'aigua. Actualment, aquests punts constitueixen autèntiques barreres físiques i impedeixen el pas del tritó i d'altra fauna aquàtica. A més, les obres de drenatge associades a aquestes vies de comunicació han modificat el pendent d'aquests cursos fluvials i han afavorit l'erosió i la retenció de sediments. En el marc d'aquest projecte europeu, i a fi de restablir la continuïtat natural del torrent, s'han substituït tubs de desguàs per ponts i s'han eliminat les pistes de desembosc en desús. Per la restauració, s'han retirat les terres i els materials de dins la llera i s'han consolidat els talussos revegetant el terreny amb espècies pròpies de l'entorn. Les tècniques de bioenginyeria utilitzen material viu i aprofiten el propi material del bosc. Llavors aquí tenim una estructura que s'anomena l'entramat. La funció de l'entramat és consolidar els marges. Aquí s'ha retirat tot aquest camí, doncs han quedat uns marges molt vulnerables i tota aquesta estructura que es posa aquí doncs el consolida. És una estructura feta dels arbres que tenim per aquí, dels propis aprofitaments, bàsicament de castanyer. Paral·lelament, també s'ha treballat per recuperar el bosc de ribera. En les darreres dècades, la gestió forestal va ocasionar la substitució d'aquests boscos per plantacions d'espècies al·lòctones, com per exemple l'avet de Douglas. Aquests arbres tenen uns requeriments hídrics molt elevats per al seu creixement, ja que poden assolir unes dimensions considerables. A la vegada, això ha implicat un empobriment notable de les espècies del sotabosc. Per això, a les zones on habita el tritó, s'estan talant aquestes plantacions amb l'objectiu de recuperar la vegetació autòctona. Com que la majoria de terrenys són privats, per realitzar aquestes actuacions ha estat necessària la complicitat de la propietat privada. Això són plantacions de Douglas, que tenen uns 40 anys, que es fan fer en el seu moment. Quan es van abandonar els conreus, es van començar a plantar i introduir espècies com el avet Douglas americà. I el motiu de la tallada doncs, és, primerament, per evitar estrès hídric a la riera i reduir també una mica l'ombra que fan aquests arbres, no? I el potencial que tenen d'arrels. El que estem mirant de fer és intentar no fer arrossegaments dins la riera, arrossegar arbres amb les brancades incloses perquè no quedin materials dins la riera, posteriorment netejar el llit perquè quan hi hagin pluges o no hi hagin embossades i provoquin possibles vingudes. Totes aquestes intervencions, en definitiva, pretenen garantir la supervivència d'aquesta espècie tan fràgil i, de retruc, contribuir també a la millora de la conservació dels hàbitats de ribera del Montseny.